moment. Per fi la ciutat de València és nostra i tota de la cristiandat. Honorable rei en Jaume I, ja sabia que aquest moment havia d'arribar. El nostre exèrcit ja estava dèbil i la fama apretada. Jo tinc que rendir a vos la ciutat. Com heu demostrat un gran valor en la seva defensa i en la de tota la gent, vull recompensar-vos. Signem un pacte. Jo vos promet que podreu emportar-vos tots els vostres béns. No deixaré que ningú us faci mal ni entre assat a les vostres cases. En un plaç de 20 dies deixareu la ciutat i vos dirigireu cap al sud-est, a Dénia i a Cullera, i a la zona de la Marina. Vull recordar-vos, senyor rei, que nosaltres, els musulmans, també vam respectar els costums cristians. Festes, processons, tradicions, a la ciutat de València van poder celebrar. Ja estic assabentada d'això, honorable Zayar. Una mesura més vaig aprovar. Jo a hores d'ara vull dir que tots els musulmans que vulguin quedar-se a la ciutat podran fer-ho i també tindran garantitzada la seva seguretat. Sabem que ens ajudaràs a eixir de la ciutat amb totes les nostres pertenències i que viures i que s'escoltaràs al llarg del viatge. Durant 7 anys podreu viure a la terra de la Marina. Podreu gaudir dels privilegis que s'atorgaré. No teniu que entregar-nos cap impost, monedes ni béns. Tan sols vos demane que guerra no feu. Jo em compromet a rendir-vos tots els castells i villes situades al nord del riu Xúquer. No farem guerra. Viurem tots junts en pau, cristians, jueus i musulmans. Dona'n la mà i signem la pau. Ja han lluitat prou. Siguem amics. Estic d'acord i com a senyal d'amistat jo us faig entrega de les claus de la ciutat de València. Musulmans, jueus i cristians, jo vos dono terres i cases per a que pugueu viure i treballar. Jo vos dono unes noves tradicions i costums, lleis i una nova llengua, el valencià, privilegis i excepcions. Tot vos ho donaré per escrit en cartes de poblament.